Joan Sala i Ferrer, Bac de Roda, Carrasclet, Manuel Desvalls, Josep Moragas, Jaume Martínez Vendrell, Martí Marcó, Aurora Picornell, Neus Català, Daniel Cardona, Eva Serra i Puig i molts i moltes més. Catalunya no ha sobreviscut per casualitat, ha sobreviscut perquè sempre hi ha hagut combatents i avui, 26 de gener, recordem un dia que ens voldrien fer oblidar, el dia del combatent català. Aquesta data neix d'una victòria, la batalla de Montjuïc, durant la Guerra dels Segadors. Quan els terços de Castella ocupaven, saquejaven i oprimien el nostre poble, Catalunya es va aixecar en armes. Organitzats en submetents per terços com el de la Generalitat o el de Santa Eulàlia, van derrotar els terços castellans i van defensar la República Catalana declarada per Pau Claris. Aquella victòria va marcar el nostre calendari, 26 de gener, el dia del combatent català. Però no veníem del no-res, veníem dels almogàvers temuts arreu d'Europa, de la gran companyia catalana d'Orient que va conquerir els ducats d'Atenes i Neopàtria, d'una marina reial que dominava la Mediterrània, de reis i líders militars com Guifré el Pilós, Jaume I el Conqueridor, Pere el Gran, Alfons el Magnànim i de comandants com Roger de Llúria o Roger de Flor. Venim també de la Guerra de Successió, quan Catalunya també es va tornar a alçar, amb els regiments de la Diputació, els regiments de la Coronela defensant Barcelona, amb els cuirassers de Sant Jordi, els temuts miquelets, els fusellers de muntanya. I també, lluny de casa, a la presa de Gibraltar, on combatents catalans, junt a l'exèrcit britànic, van derrotar les forces de Felip V. Hi ha noms que no podem oblidar: Carrasclet, Bac de Roda, Desvalls, Moragas. Al segle XX, els combatents catalans hi tornen a ser voluntaris catalans a la Primera Guerra Mundial sota la bandera catalana, com Camil Campanyà, mort a França amb la senyera com a mortalla. Estat català, Prats de Molló, el 14 d'abril de 1931 amb Macià. El 6 d'octubre de 1934 amb Companys, la columna Macià Companys, la columna volant, el regiment pirinenc, la resistència, l'exili i els catalans entrant a alliberar París del nazisme. No, no sempre hem perdut, hem lluitat, hem guanyat i per això seguim existint com a poble i com a nació. 26 de gener, dia del combatent català, honor i glòria, arrels, orgull i memòria.